Tercera jornada a la Lliga EVA i primera derrota com a local del club bàsquet. Salou havia guanyat a casa en la primera jornada, havia caigut a la pista del club bàsquet Tarragona i derrota davant un clàssic de la Lliga EVA. El club bàsquet quart, 66 a 78, una vegada més sense CJ Barsdale, recuperant-se d'unes 15 al turmell i Costa. Costa guanyar sense el nord-americà Barsdale. Tot i així va plantar cara el conjunt de Jesús Muñiz fins al final. Anava per davant en el marcador després del primer període, va capgirar el resultat al conjunt gironí i, com dèiem, un resultat ajustat gairebé fins al final i tot i els 21 punts i, atenció, 5 triples d'Eloi Galofré, la victòria no va poder quedar-se a la capital de la Costa Daurada, destacant també els 17 punts d'Everett Pleasant, que assumeix obligat protagonisme mentre s'allargui l'absència de Barsdale. Veurem si Barsdale pot arribar o no dissabte a les 6 de la tarda, quan el Salou visitarà la pista de l'Olivar, vinculat al Saragossa d'ACB i amb qui empata la classificació. El Salou, una victòria, dues derrotes, a l'espera de la possible recuperació de Barsdale. En qualsevol cas, de moment, el Salou, que ocuparia places de permanència, de possible permanència, a aquesta Lliga EVA.